Un dels aspectes que hem vist que ha passat durant l'epidèmia és de que el malalt no infectat no venia a l'hospital. Algunes vegades per recomanacions de les pròpies autoritats sanitàries, però altres vegades perquè els malalts tenien por. I això ho hem vist, malauradament, amb l'afluència de malalts a urgències. Per tant, aquesta tornada a la normalitat passa per explicar que els hospitals són llocs segurs, probablement dels més segurs, perquè tenim una sèrie de protocols, una sèrie de circuits que preserven de que àrees de l'hospital estan completament lliures de Covid. No? Però aquest missatge és important fer-lo arribar a la ciutadania, perquè és important que aquelles persones que estan malaltes o tenen símptomes puguin tornar a venir a l'hospital, ja sigui a urgències o a les consultes externes. Per tant, aquest missatge de normalitat crec que és el que hem d'intentar transmetre des dels hospitals i des dels centres d'atenció primària. La priorització de la desescalada comença precisament per aquells sectors de l'hospital que més es van ressentir de l'inici de l'epidèmia. No? I aquí n'hi ha un de crític, que va ser l'activitat quirúrgica. En el moment que ens plantegem la desescalada vam tenir clar que per on havíem de començar a recuperar activitat era per l'activitat quirúrgica, sobretot a mesura que anàvem alliberant els espais que havien ocupat unitats intensius en els blocs quirúrgics. A banda de l'activitat quirúrgica, la que va anar-hi al darrere era recuperar activitat d'hospitals de dia i de gabinets d'exploració. Això també, en alguns casos, es havien utilitzat aquests espais per ocupar per llits d'hospitalització o per unitats de crítics, i en el moment que això comencem a baixar és quan podem tornar a utilitzar aquests espais. I el tercer àmbit és la consulta externa. La consulta externa no s'ha interromput en cap moment, però sí que és cert que la de visites presencials ha quedat molt reduïda durant un període llarg de temps. No? I per tant, el que ens hem plantejat en la fase de desescalat és recuperar les visites presencials. Inicialment, de promig, un 25% del total de visites al llarg del mes de maig, un 50% al llarg del mes de juny.